Això el que facilita és la total impunitat amb la que actua la policia. És a dir, si els policies saben que facin el que facin, incompleixin o no incompleixin les normatives i se'ls invagi la mà, després no hi ha cap tipus de represàlia, no hi ha cap tipus de conseqüència directa cap a ells, és una manera d'incentivar que continuïn actuant de la mateixa manera.